El mag Hawson continua jugant-se el físic amb la màgia. Porta més de 50 anys sota els focus i continua convençut que pot aixecar el públic. 4. A la seca espaibrosa, Hawson fa jugar al bingo, a escacs, al parxís o a molts altres jocs de taula populars, el fil conductor de la dramatúrgia del seu darrer espectacle, jugant amb la màgia. El mag fa participar la gent, ofereix efectes d'il·lusionisme i, sobretot, manipulacions, la seva especialitat. Hawson ha triat les festes de Nadal per ser unes dates sempre adjectivades de familiars i màgiques. Per mi el Nadal és com Black Friday d'aquests, de coses imposades perquè, en certa manera, la gent consumeix i tal, no? Si ens mirem estrictament el Nadal amb la seva concepció, jo diria que sí, serveix moltes vegades perquè famílies es retrobin, per poder estar junts amb la gent i tal, però per mi és una mica màgic. El públic s'ho passa bé i en privat demanen solucions màgiques i imminents a l'artista. A mi m'ho diuen constantment i dic que la màgia el que pot fer és fa trucs, miracles, no? Jo crec que necessitem autènticament un miracle, que és les festes nadalenques. Resumint ja el mes de